Hola, com va? Avui us explicarem com es juga a Paella Park d'Enric Aguilar i Eloi Pujadas, un joc de gestió ambientat en l'univers de la Fallera Calavera. Paella Park està recomanat a majors de 10 anys, de 2 a 5 jugadors i té una durada aproximada de 60 minuts. L'objectiu del joc és planificar i gestionar el millor possible el teu temps dins del parc per aconseguir la major quantitat de punts. Preparació. Primer trieu quin mode jugareu. En el mode normal s'utilitza el costat granat i el tauler té totes les caselles del joc. El mode simplificat està representat pel costat gris i està recomanat per a jugadors inexperts o per a una primera partida. Es juga igual, però té menys accions disponibles, menys caselles i menys icones i dura menys temps. Per a este vídeo utilitzarem el costat dels taulers del mode normal. Primer, munta la paella nòria tal com mostrem. Forma el mapa del parc utilitzant el mode triat i deixa la paella nòria i la zona de cues a un costat del parc. Deixa en el centre del parc 4 panells de temps formant una pila i revela el primer. Cada quadrant del panell correspon a una àrea del parc. En cada quadrant es pot veure el temps de cua de cada atracció, el temps de cua de l'atracció estrella de cada àrea, el lloc en què està la Fallera Calavera i la zona que està en manteniment. Podrem transitar per la zona de manteniment, però no es podran activar les caselles d'atracció d'eixa àrea. Col·loca la Fallera Calavera en la casella que indique el panell del temps i 2 marcadors d'àrea en manteniment a les 2 portes d'accés corresponents. Col·loca un marcador d'horari a l'atzar en cada casella d'espectacle. Després, cada jugador agafa els marcadors del seu color, un full de puntuació i una carta d'ajuda. Col·loca el teu peó de visitant en l'entrada del parc, el teu peó de cua en la secció 0 de la zona de cues i el marcador de marets en la casella inicial. Repartix 2 cartes de botiga a cada jugador i deixa la resta a banda. Repartix 2 cartes d'objectiu principal i 2 d'objectiu secundari a cada jugador. Després, cadascú es queda amb un objectiu principal i tants objectius secundaris com vulga. Per acabar, deixa en els espais a prop de les caselles de punt d'informació tantes cartes d'objectiu secundari com jugadors hi hagi en la partida. Ronda de joc. Una partida de Paella Park dura 4 rondes en el mode normal i 2 en el mode simplificat. En cada torn se segueixen estos passos. 1. Identifiqueu el jugador actiu. Qui estiga en la secció de cua més endarrerida serà el jugador actiu. Si hi haguera més d'un peó en la mateixa secció, o serà qui estiga el primer de la cua. 2. El jugador actiu realitza una acció i avança al seu peó una secció de cua per cada 10 minuts que hagi consumit. En cas de caure en una secció on hi hagi un altre peó, es posa al final de la cua. Això es repeteix fins que tots els peons creuen la secció final, cosa que desencadena el final de la ronda. Accions. Les accions disponibles en Paella Park són caminar. Mou el teu peó fins a un total de 10 caselles que estiguen comunicades per un camí. Les caselles de transport que tinguen la mateixa icona i nom es consideren comunicades. Per això, podem anar des d'esta casella fins a esta com si estigueren connectades per un camí. Moure d'una a 4 caselles consumís 10 minuts. De 5 a 7 caselles, 20 minuts. I de 8 a 10 consumís 30 minuts. Després de caminar, mou el teu peó de cua a la secció corresponent. Activar una casella en què es troba el teu peó. Una mateixa casella es pot ocupar amb més d'un peó. Les caselles possibles són: atracció. Abans d'activar-la, decidis si vols colar-te o no. Quan ho facis, declara quants minuts vols colar-te, sense superar els minuts de temps d'espera que indica el panell. Una vegada fet, fes girar la nòria pel costat d'atraccions i seguis els passos següents. Si has decidit colar-te i no ha aparegut el símbol de guàrdia, resta els minuts que has indicat al temps d'espera. Els resultats seran els minuts que has de consumir. És a dir, si el temps d'espera eren 30 minuts i tu n'has declarat 20, només hauràs de consumir 10 minuts. Però si ha aparegut el símbol de guàrdia, hauràs de sumar el que has declarat al temps d'espera. Per tant, si el temps d'espera eren 30 i te n'has volgut colar 20, hauràs de consumir en total 50 minuts. Si no t'has volgut colar, només consumiràs el temps indicat en el panell. Mou el peó de cues una secció per cada 10 minuts consumits. Després, comprova el rang de marets de l'atracció i resta-li l'índex de marets indicat en la paella nòria. Si queda un nombre major de 0, t'has marejat i incrementes tants punts com diferència hi hagi en l'indicador de marets. A més, vomites una vegada i et taques a tu i a un altre jugador que tries. Per a indicar-ho, dibuixa taques de vòmit en la camiseta del vostre full de puntuació.
Cada taca restarà un punt al final de la partida. Si el marcador de mareig arriba a la casella d'ambulatori, marca-ho en el teu full de puntuació i consumeix el temps indicat. A més, mentre estigues en aquesta casella, no podràs pujar a cap atracció. Finalment, marca en el teu full de puntuació l'atracció que has disfrutat. Espectacles. Només es podrà activar si el teu peó està en la secció de cues que indica el marcador de temps de l'espectacle. Cada espectacle dura 20 minuts. Pots arribar abans de temps, però avançaràs en la secció de cua els minuts que hagis arribat amb antelació. Marca l'espectacle com a vist en el teu full de puntuació i avança el peó les seccions corresponents. Després d'anotar l'espectacle, tria un ingredient de la paella nòria i gira la ruleta. Si apareix una secció amb l'ingredient que havies indicat, roba una carta de botiga. Si eres el que primer activa totes les caselles d'atraccions i espectacles d'una mateixa àrea, marca la medalla d'eixa àrea per a rebre els punts extra al final de la partida. Punts d'informació. Roba 2 cartes d'objectiu secundari, queda-te'n una i deixa l'altra baix la baralla. Cada objectiu complit sumarà punts al final de la partida, però cada objectiu no complit restarà els punts indicats. Consumeix 10 minuts. Restaurant. Retorna el teu marcador de mareig a la casella inicial. Consumeix 10 minuts. Botiga. Marca una de les teues monedes com a gastada i roba 3 cartes de botiga. Queda-te'n una i col·loca les altres 2 baix la baralla. Aquestes cartes es mantenen en secret i serveixen per aplicar efectes diversos. Consumeix 10 minuts. Fotografiar-se amb la fallera calavera. Quan ho fas, suma tants punts com indique la secció de cua en què es troba el teu peó i anota'ls en el bloc de puntuació. Després, la fallera calavera se'n va a la seva zona de descans. Només podrà fotografiar-se una vegada per ronda. Esta acció consumeix 10 minuts. Preparar-se per a veure la mascleta mortal. Esta acció només està disponible en l'última ronda. Per a fer-la, agafa el teu peó en la cua i col·loca'l en la casella de major puntuació lliure de la mascleta mortal. Ja no podràs realitzar més accions durant la partida. Si algú supera la secció 110, no podràs realitzar esta acció. Final de la ronda. Quan un peó arriba a la secció 110, seguís comptant des de l'inici, però quan l'últim peó la travessa, es desencadena al final de la ronda. Retira la carta de panell de temps i revela la següent. Mou el peó de la fallera a la secció indicada en el panell i canvia els marcadors de manteniment segons indique la carta de panell de temps. Final de la partida. Al final de la quarta ronda, o segona en el mode simplificat, acaba la partida. En aquest moment es compten els punts de atraccions i espectacles visitats, medalles que hagis aconseguit, fotos amb la fallera calavera que t'hagis fet, posició en la mascleta mortal, objectius personals complits, els no complits resten els punts indicats, cartes de botigues que atorguen punts, monedes, cada moneda no gastada dona un punt, resta un punt per cada taca de vòmit en la teua camiseta i els indicats en les caselles de visita a l'ambulatori. Qui tinga més punts guanya la partida. En cas d'empat, guanya qui més punts tinga en espectacles i atraccions. I fins ací el vídeo de Paella Park, un joc de gestió i de temptar la sort molt estratègic ambientat en l'univers de la fallera calavera. T'animes a visitar este parc?